Fa més de 15 anys que ens dediquem a fer monitoratge gratuït, totalment gratuït. Fem revistes educatives, en el port de CEMETS. El futur d'aquestes generacions petites està molt lligat a lo que facin avui en dia, ara mateix, els nins i els pares. I jo demanaria als pares que no siguin, que no intenti que el seu fill sigui com ells. El que tenim al costat se mereix tant com nosaltres a viure. Sigui una rata, sigui una planteta que havia de bosc gardera, i llevar aquests arquetips que tenim, males herbes no existeixen, animal dolent no n'hi ha, tot formant part d'una cadena, i la cadena també hi està en nosaltres. Per què fem això? Per intentar salvar la terra. Nuestra preocupación es interrelacionar con las entidades sociales que hay en el entorno y hemos encontrado en Gazma un gran aliado porque él está muy preocupado por todo el tema de educación ambiental en Mallorca y llevamos ya 15 años colaborando con campañas. El hábito, digamos, de cuidar la naturaleza no ha avanzado lo que quisiéramos. Ha avanzado mucho en la tecnología, pero la mentalidad humana cuesta mucho más de cambiar. Y yo creo que es una jornada para ellos de fiesta, pero también de responsabilidad. Se lo toman muy en serio. Los niños educan a los padres muchas veces en cuestiones como el reciclaje, como la responsabilidad, como los buenos hábitos de movilidad. I bé, i la temàtica d'avui és plantes d'un temps. Que ja que aprenem tot això com es donen les plantes, tots els seus usos i tot el que ens poden proporcionar, que l'altra banda, no?, que se reduir aquesta contaminació, que això no s'hagi perdut perquè és important que se vagi transmetent de generació en generació. Hi ha molt de fems tirat per aquí enmig i troc que sí, que és necessari, perquè tots ens ajudem poc, que no és planeta.